amb motiu de l'estrena del programa La Pròrroga a la veu de Llíria, volem saber com està el món de l'esport al municipi. I tu, què opines? Perquè antes n'hi havia molt més ambient i molt més afició i estava la gent més motivada que ara. Ara està un poquet més parat, no? Tant l'equip de futbol com l'equip de bàsquet estan fent molt bones campanyes les dos i jo penso que sí, que ara en aquests moments tant de futbol com el bàsquet porten un bon camí. Estic massa ficat en el tema, pero de lo que més escolte es del básquet. El básquet Llíria sí que es lo que més escolte. Algunos momentos ha estado mejor que ahora. Yo tampoco soy una persona con mucha experiencia, pero ha habido momentos mejores de más éxito, la gente más implicada. Ahora es que está todo como muy plano, todo muy tranquilo. Antes millor que ara, antes millor. Perquè estava el bàsquet... Estava el bàsquet i estava moltes coses, però ara no. Ara està tot molt apagat. Bueno, pues el món de l'esport, afortunadament, sempre cada vegada n'hi ha més clubs, cada vegada n'hi ha més activitats, i de fet estem en curs d'instal·lacions perquè cada vegada s'incrementa el tema. El que sí que fa falta és canviar un poquet el model de gestió de l'Ajuntament de Llíria, planificar un poquet el futur en quant a instal·lacions esportives i les millores, i que siga, si pot ser, consensuat entre tots els grups polítics, no que cada grup polític que vinga diga el que pensa i després els altres facin una cosa diferent, és a dir, que tenia que ser consensuat entre tots. Vostè ha practicat algun esport? N'hi ha algun esport que li agrada? M'agraden tots, però no n'ha practicat cap, perquè la meva edat jo ja no era per fer deport, perquè en ma casa no s'ho permetien, entonces... Antes sí, antes el aeróbic, ara caminar, molt de caminar. Ninguno. Puchar escales, anar a San Vicente y poco más. No, lo que pasa es que cuando algo tiene mucho éxito, sin querer tiene tanta trascendencia que prestas mucha atención. Y cuando el básquet de Llíria estaba muy, muy, muy alto, pues la verdad, sin querer te informabas y te preocupabas por él. Jo jugava a futbol de molt xicotet i després ha estat 30-35 anys entrenant a baloncesto. Jo he practicat tot, he jugat a futbol en el club de futbol Llíria en preferent. Ha fet natació, ha fet boig, ha fet atletisme, ha fet bicicleta sense mountain bike, tot això de competició. Demà me'n vaig a esquiar, és tot l'esport m'encanta. He fet esport de lucha, he fet karate, he fet surffighting. Tot tipus d'esport que te puguis imaginar ho he fet i en competició des que tenia 11 anys. Perquè estem preparant un programa d'esport a la veu de Llíria, quins temes tractaries tu en el programeta o quins clubs penses que serien importants? Quins temes? Home, pues sobretot fomentar el deport als xiquets. Crec que és el que més importaria, des del meu punt de vista. Home, pues el bàsquet i el futbol sobretot. Altres ja... No sé, no, a mi me da igual, a mi és el que m'agrada, el bàsquet i el futbol. Quins clubs? Pues lo dels futbols dels xiquets pareix que tenen moltíssima afició. Jo no tinc ara ningú en edat, però tinc companyeros que als xiquets els encanta el futbol, pues, motivar i patrocinar un poc més perquè puguen destacar alguna cosa. Se hauria donar caure a tots els esports de Llíria, aunque siguin minoritaris. El handball està també creant una escola molt bona, la petanca, la gimnàstica rítmica. Jo crec que tots els esports n'hi ha que donar-los la seva dosis perquè són molt importants y se merece molta gent. Es que yo creo que hay de todo, creo que se puede tratar todo, lo pequeño y lo grande. No hay que ir solamente por lo que más gente mueve.